a més, la primera zona metropolitana. És un espai molt específic, perquè és molt limitat. La ciutat de Barcelona és tan petita i està tan saturada des de fa tant temps que molts dels que hi viuen perquè tenen una renda de situació, perquè ja hi eren ells, els seus pares o els seus avis, en aquells moments del segle XX, on podies comprar a la ciutat de Barcelona. I si veiem, jo vam fer un estudi no fa gaire, una part important dels joves que viuen a la ciutat de Barcelona, com al marge de la família, una quarta part viuen en pisos que ni lloguen ni compren. Ni lloguen ni compren, o els hi deixen o els hi regalen. Sí? Una quarta part dels joves, o sigui que per poder viure a la ciutat de Barcelona tens de ser a dins. Per això les migracions de la ciutat de Barcelona són molt petites i entra poca gent i en surten poquíssims, malgrat el que es digui. La majoria dels que surten d'un habitatge de la ciutat de Barcelona se'n van a un altre habitatge de la ciutat de Barcelona. Sí? I moltes vegades amb lligams familiars, etc. O compren a la ciutat de Barcelona perquè han pogut vendre a la ciutat de Barcelona. I per això hi ha els migrants, amb pisos que els migrants, esclar, pel cost que té l'habitatge a Barcelona no hi tenien de viure, però per l'avantatge de proximitat i el sistema de transports i la importància del parc de lloguer, amb una gent que moltes vegades tenen moltes ocupacions i tenen d'anar amunt i avall, els hi surt a compte viure a Barcelona, això sí, en condicions de pis pasteres, és a dir, partint-se, vivint 8 persones, allà on normalment només n'hi viurien 2. De totes formes, s'ha de veure que Barcelona moltes vegades és un lloc d'arribada, però després els propis migrants es descontracten, es desconcentren. La població d'un dels meus alumnes, que és un investigador independent, l'Antoni López, que ha fet una magnífica tesi doctoral sobre el filtre urbà, és a dir, la ciutat, com tots els llocs, atrau un tipus de gent i n'expulsa un altre. Llavors, la ciutat de Barcelona atrau gent del nivell més alt i gent del nivell baix, que treballen els de nivell alt. I que els hi surt a compte estar allà, o que a vegades hi estan perquè l'habitatge els hi forma part del treball. I en canvi, expulsa gent de nivell mig, sobretot importa gent casada, soltera o divorciada, exporta gent casada i criatures de nivell mig. Però, esclar, això si agaféssim una àrea més gran ja no passaria el mateix, perquè la ciutat de Barcelona no es pot explicar al marge del fet que és un espai reduït, saturat des de fa 50 anys. No sé si podria dir més coses, però no. I la tercera era sobre